Jordi Catebre, 24, Marc Pérez, 30, Josep Martorell, 39, Martí Ribas, 44, Sergi Calbuc, 47, Arnau Pérez, 54, Aleix Coll, 72, Eduard Guillem, 74, Pau Ortiz, 90, Pere Feliu, delegat Carles Francesc, entrenador Xavi Casadevall, àrbitre del partit Martín Sáez i Ferran Garriga. Seguidament interpretarem l'himne nacional de Catalunya. Entre el Club Bàsquet Farners i Catalana Occident Manresa Vermell.
acaba aquest partit final. Campions de Catalunya, Club Bàsquet Falaguers. Sots campions i gran campionat català d'Occident Manresa. Un aplaudiment. Gràcies, Manresa. Gràcies al públic de Santa Coloma de Manresa, gràcies. Gran comportament de les dues aficions. I finalment farem l'entrega de premis d'aquesta final. Campionat de Catalunya Júnior Miella. Aplaudiments. Bàsquet Manresa. Gran campionat també de Manresa. Seguidament procedirem a l'entrega de premis. Cita Alonso, Cita Ribas, representant de la Federació Catalana a Girona, entrega el premi al segon classificat. Sots campions de Catalunya, Català d'Occident Manresa. Aplaudiments. Català d'Occident Manresa per aquesta gran final. Gran final que han jugat. Reben davant de Cito Ribas, representant de la Federació Catalana de la Territorial de Girona. Premi de Sots campions de Catalunya, Català d'Occident Manresa. Jordi Sitjà, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners. Potser serà l'últim trofeu que entrega com a regidor d'Esports i suposo que això li farà molta il·lusió. Campions de Catalunya, categoria júnior Miella, Club Bàsquet Falaguers. Primer campionat de Catalunya d'aquest club. Gràcies, nois. Gràcies a l'equip júnior, a tots els jugadors, a l'estaf, tota l'afició que heu vingut avui. Gràcies pel vostre suport. Gràcies. Foto de campions. Un aplaudiment. Campions de Catalunya! Un moment que, a veure, els entrenadors o capitals diran unes paraules. Xavi, no, aquí. Et toca dir unes paraules a tota aquesta gent que ha vingut. Us haig de dir, perquè ja ho hem parlat aquí, la presidenta m'ho ha recordat, el Miquel Vilagrat també m'ha dit, que jo, veient el partit d'ahir dels dos partits, vaig dir que ho tenia molt difícil. Vaig a reconèixer que m'he equivocat i estic molt content d'haver-me equivocat. Han fet un partit increïble, s'han esforçat, han jugat com mai i part del mèrit és dels jugadors, però també és del seu entrenador i en Carles, que també està per allà. Xavi, digues el que vulguis. Bé, primer de tot donar les gràcies al Manresa pel gran partit. I segon, gràcies
aquesta colla que són uns cabrons tots plegats. I gràcies a tot el club. Merci. La Lliga a celebrar-ho! Gràcies a tothom! Aneu passant per aquí, va. A veure, Marc, passeu. És que si és que passa que no deixem passar de casa, eh? No,